La feinada serà desenrotllar-ho després. Ostres, no, ho fa molt de pressa. Jo hi estaria hores. Això fa servir per pelar la pastanaga? Ah, no, ho provaré. Ostres, costa molt. Així? D'acord. Bueno... Em deixa les puntes. Molt malament. És una manxa. Està incorporada. He de manxar una mica d'aire al foc per atiar-lo. Sí. Estan boníssims. Ha estat molt amable de convidar-me a casa seva i de cuinar per mi. Estava molt bo. Mira'm com si fos la teva àvia. Si et trobes a gust aquí i t'agrada casa meva, espero que et quedis a passar la nit. Sí, m'agradaria molt passar la nit aquí. Serà un plaer. Perfecte. Gràcies. Gràcies. Els fills de la senyora Doe van abandonar el seu poble tradicional i van optar per cases modernes. Ha arribat l'hora que el projecte de reforma de mà promogui les virtuts ecològiques de les cases troglodítiques. Ha estat la primera nit a Quan Chai Tou. He dormit molt a gust en aquest llit tradicional fantàstic que en diuen Kang. S'encén foc sota el llit i les brases mantenen l'escalfor durant la nit. Així no passes fred. I això és molt important, perquè aquí la temperatura a la nit arriba als 10 graus sota zero. De manera que és important. Vaig a veure la senyora Doe. Torno a ser a Xi'an, l'antiga capital de l'Imperi Mitjà. El pròxim drac surt demà a 9:15 del matí. Què són aquestes fotos que du el clauer? Ah, és la meva filla. Té 6 anys. I es diu Rainy. És molt bonica. Gràcies. Només té una filla? Tinc 2 fills. La nena... i un nen de 6 mesos. No és freqüent tenir 2 fills a la Xina, oi? A la Xina tenim una política de planificació familiar molt estricta. Només es permet un fill per família. Però jo sóc Hui, que és una de les minories nacionals, i estem autoritzats a tenir 2 fills. I quants membres té la comunitat Hui de Xi'an? Hi ha unes 70.000 persones de nacionalitat Hui. Quanta gent hi viu a la ciutat? Xi'an té més de 3 milions d'habitants. El taxista em porta a un lloc inesperat. La mesquita de Xi'an, que sembla un temple xinès. A la Xina hi viuen 20 milions de musulmans, 10 milions dels quals pertanyen a la minoria Hui. Durant 1.300 anys, la crida a la pregària ha ressonat entre les pagodes i els gongs.
Com en qualsevol altra mesquita, els fidels s'hi apleguen per recitar versicles de l'Alcorà. Això són les muralles de la ciutat antiga. Van ser construïdes al segle XIV durant la dinastia Ming. No és un lloc gaire concorregut, però crec que val la pena venir-hi. És força impressionant. Aquí, segons diuen, podrien córrer 8 cavalls l'un al costat de l'altre. Al llarg de més de 1000 anys, Xian va viure 13 dinasties. Les marques indelebles que van deixar testimonien la ferma determinació dels emperadors d'estendre el seu poder eternament. I, en certa manera, n'hi va que ho van aconseguir. Aquí tenim els famosos guerrers de terracota. Estic molt contenta de veure'ls i, sobretot, estic molt contenta de sentir alguna cosa. Perquè, malgrat la fredor de la sala plena de turistes, així que hi entres, reps una sensació molt forta. Veure'ls enterrats així és impressionant, molt impactant. Em recorda els cossos petrificats de Pompeia. Ara sóc en un lloc molt especial. Aquí és on restauren i reconstrueixen els guerrers. Em sembla increïble poder ser-hi tan a prop. Fa 2.200 anys, les restes mortals del fundador de la Xina unificada, l'emperador Qin Shi Huangdi, van ser enterrades juntament amb els guerrers d'argila. Aquest exèrcit està format per 7.000 guerrers que havien de protegir la tomba. Fins ara se n'han exhumat 1.500. La batalla contra el temps ha estat dura, però els guerrers de terracota han complert la seva missió. Continuen guardant el secret de l'entrada de la tomba imperial. La necròpolis s'estén per un perímetre de 56 quilòmetres quadrats pendents d'explorar. A l'estació de Xian, el drac ja està a punt per emprendre un nou viatge de 680 quilòmetres. D'aquí a 6 hores, seré a Lanzhou, la primera parada. No puc evitar anar-me'n de Xian una mica aclaparada pel poder imperial. Han passat més de 2.000 anys, els emperadors han caigut en l'oblit, però la força de la Xina sembla indestructible. Senzillament s'ha adaptat al món actual. Qin Shi Huangdi va ser un visionari. Des del seu regnat no ha canviat res. La unitat és la força més gran de la Xina. El drac perpetua una missió ancestral. El Tibet històric i ètnic és cada cop més a prop. La nostra pròxima parada serà a cavall de les províncies xineses de Gansu i Qinghai, dues províncies que els tibetans anomenen amb un sol topònim, Amdo, una de les tres regions del seu antic territori. Hola. Hola. Tofu? Tofu. Puc tastar-lo? Quants menús preparen cada dia? Preparem uns 100 menús. 100 menús? I quant costa un menú? Una mica menys de 3 euros. És una cuina petita, però se'n surten força bé. Els plats fan molt bona cara i 100 menús diaris, déu-n'hi-do, de manera que enhorabona. Tastem aquest tofu. No és tan bo com em pensava, però està bé. És una mica eixut.
És la primera vegada que ve a la Xina? Hi havia estat un cop, però no en aquesta regió. Vaig anar a Xangai, vaig estar uns dies a Pequín, vaig ser a Huangshan i a les Muntanyes Sagrades. Però és la primera vegada que sóc a l'altiplà tibetà i estic molt i molt contenta d'anar al Tibet. Això és la Xina occidental. Quina impressió li ha fet la gent que viu en aquesta regió? Vostè és la primera persona que conec de la regió i m'ha causat molt bona impressió. Hi ha diferències entre els xinesos que vivim a l'oest i els de l'est del país. Tenim cara més fosca, però el que és més important és que tenim el cor més calent, més obert. Això encara ho he de comprovar. M'han dit que hi ha un monestir molt gran a prop de Lanzhou. El coneixen? N'han sentit a parlar? Sí, és un monestir molt conegut. És el Temple de la Branca. Labrang és el segon monestir budista més important de la Xina, després del de Potala, a Lhasa. És magnífic. Hi arriben molts pelegrins i monjos. Els colors són imponents. És el primer dia assolellat després de 10 dies de boira i contaminació, i estic molt contenta de ser aquí. L'únic problema és que m'agradaria establir contacte amb els monjos, però estic tan impressionada per l'entorn que se'm fa molt difícil abordar-los directament. Per això, tot i que m'agradaria saber més coses d'ells, m'agradaria saber com viuen, per què han triat aquest estil de vida, estic tan impressionada per tot plegat que no goso parlar-hi. De fet, em sento com una intrusa. El Dalai Lama pertany a l'ordre dels Keluk, que vol dir virtuosos en tibetà, també coneguts pels seus birrets grocs. Avui dia, aquí, com a tot arreu, les fotos del Dalai Lama estan prohibides, amb penes de presó. Però la fe dels tibetans sembla intacta. Això són petites notes, petits missatges, pregàries, suposo. Aparentment, s'han d'embolicar amb un bitllet a dins, de manera que faré com aquesta dona. Bitllet i pregària es fiquen després en una ranura de la porta del temple. Em podríeu explicar el significat dels molinets de pregària? De fet, són pregàries adreçades als déus per demanar felicitat. No necessàriament la felicitat per un mateix, sinó felicitat per tota la humanitat, per la pau universal. I vosaltres viviu aquí, al monestir de Labrang? Ara vivim aquí, però no som d'aquest monestir. Venim d'un monestir que és en una altra regió. Hem vingut aquí a estudiar.